Dissabte passat, Blanes va tornar a viure una nova edició de la botiga al carrer, que es va allargar durant tota la jornada, des del matí fins a la nit. Aquesta vegada, la botiga al carrer va comptar amb la participació d'una vuitantena d'establiments del centre de la vila, un nombre similar al d'anteriors convocatòries. Organitzada conjuntament per l'Associació de Botiguers de Blanes Centre i l'Àrea de Promoció de la Ciutat de l'Ajuntament de Blanes, des de l'entitat comercial s'ha fet una valoració positiva d'aquesta experiència, que ja es considera plenament consolidada. Bé, la botiga del carrer es consolida una mica com un espai d'oferta de qualitat-preu, potser la millor d'ara de la temporada d'estiu. En acabar les rebaixes, doncs, dels establiments, bé, cada qual treu el que creu que li queda de qualitat o no, però en principi de qualitat, per poder treure el client en l'última compra potser impulsiva d'estiu, no? Veiem que està ple de gent, veiem que té una gran acceptació per part del públic, veiem que la gent va identificant botiga al carrer amb proposta de qualitat, perquè és l'establiment que té al darrere, que ha tret el gènere que està acostumat a comprar i a veure amb un altre preu. Per tant, des d'aquest punt de vista, benvinguda sigui. En aquest cas, la nova edició de la botiga al carrer ha servit per cloure la temporada d'estiu, amb una jornada de compres a l'aire lliure amb uns preus molt reduïts. I és que, segons els responsables dels comerços de Blanes, aquest període estiuenc ha estat més aviat fluix de vendes. Bé, la temporada d'estiu és inestable, és com el moment que vivim, i això ho acusen especialment les botigues, i especialment alguns productes han quedat amb estocs. I ara, en ocasions així, la botiga s'aboca de cara al client, s'aboca de cara al carrer per poder reduir al màxim el seu magatzem, que en definitiva és el que interessa, donat que entrem a temporada de tardor-hivern. Al llarg de tot el dissabte, doncs, es van poder trobar tot tipus de productes i articles a preus especials. Així, hi havia roba infantil i d'adult, de vestir i informal, roba íntima, calçat i vestuari esportiu, joieria, bijuteria, bosses de mà, perfumeria i cosmètica, i fins un llarg, etc. Tot això comptant que també hi havia una secció d'alimentació i parament de la llar, entre d'altres. Una de les novetats que ha inclòs aquesta nova edició de la botiga al carrer han estat els menús de nit amb ofertes especials que es van poder degustar a 7 establiments del centre que es van adherir a l'experiència. Es tractava que quan acabés la jornada de compres, blanencs i visitants poguessin beneficiar-se d'aquestes ofertes, recollides en uns fulletons que es van repartir a les parades i que també es podien consultar a través de la xarxa, en l'enllaç de la web de l'Ajuntament de Blanes. La propera edició de la botiga al carrer està previst que es faci el març de l'any vinent, després que hagi acabat el període de les vacances d'hivern.